tocar en 2010 a finals. Érem una colla d'amics que vam pillar els instruments i vam anar al local que teníem i tal, i vam ficar d'ahí a fer pressions del grup del poble i tot això, i des d'ahí ja tota l'evolució fins ara. Viure tot un infinit de l'amor dels amics, tornar-me a omplir, pensar demà. L'estil és una pregunta sempre complicada, que intentem fugir un poc d'ella, però bueno, podríem dir que fem un poc de reggae, un poc de rock, si no un poc més canyeret. Tranquil·la, que la vida és per riure, conviure i somiar, que la història d'esta nit. Cantar en valencià era molt més reivindicatiu per això, perquè eres el primer que ho feies, era una cosa molt estranya, i ara a poc a poc s'ha anat creant una indústria musical pura i dura. Que les penes s'afonen al mar. Bueno, València també era el que escoltàvem, no? Perquè escoltàvem molt d'Obrim Pas i La Gossa i tot això, i és en plan la llengua que gastem, vull dir, no teníem... I des d'aquest moviment, com dic, d'Obrim Pas i La Gossa, que eren pioners, vam seguir un poc aquesta línia. Encara que no volíem fer el mateix que ells, perquè com dolçaina i tal, i volíem fugir un poc d'això. Material, portar-li al temps un pessic d'eternitat. Ets el dia amb dos grapats, sentir el... Jo crec que l'evolució, bueno, ha sigut una evolució per dos parts, personal, pel fet de recórrer molts llocs, fer molt de viatge, no massa, però han sigut molts bolos i sobretot com a música de ser algo de lo que podíem fer a lo que tenim ara, que ja és una maduració bastant, jo crec que bastant gran. Jo crec que la maduració sobretot és com te vas a prendre el grup, si vas a donar-li el 100% o no vas a donar-li el 100%, jo crec que estàs en el punt eixe, i cada vegada, i pareix que no, però cada vegada que vas traient més disc encara tens més pressió de dir seguim o no seguim, o anem a donar el 100% o no. Mirant-nos passen les tardors. Bueno, la major acollida sempre ha sigut en Castelló de la Plana, i també diversos pobles que hem tingut bona acollida. Somiar que la història d'esta nit no té final, que les penes s'afonen al mar. Els projectes, de moment, és rodar el mogolló, el directe, el nou disc. Hi ha alguna coseta per ahí, com algun remix d'algun artista conegut, i poca cosa més. Que creus que en mil flors tu